En el vídeo d'avui us porto una petita rutina d'estiraments que pots fer sempre en acabar el teu exercici, la teva sessió d'entrenament. Començarem. A terra, ens estirem cara amunt i des d'aquí t'abraces els genolls, els apropes al teu pit i intentant mantenir el sacre en contacte amb l'estora. Et fas un petit massatge a la zona de lumbars. Perfecte. Des d'aquí agafarem el peu de la cama dreta, el passes per davant del genoll contrari i des d'aquí mans darrere de la cuixa esquerra i apropes tant com puguis la cama esquerra al teu cos, sentint l'estirament a tota la cama dreta, la que tinc doblegada. Respira sempre profund durant els estiraments i canviem. Molt bé, des d'aquí agafaràs les puntes dels dits dels peus i intentes estirar les cames tant com puguis, fas força amb els peus com si volguessin anar a tocar el sostre i amb les mans volguessis apropar-los cap al teu cos, sacre pla en contacte amb l'estora. Perfecte. Genolls junts i ens emportem els dos genolls cap a terra, cap a un costat i el meu pit, la meva mirada, el meu braç cap al costat contrari. Fas unes respiracions aquí, torna genolls al centre i canvies de costat. Aquí es tracta de deixar el pes dels genolls. Molt bé. Des d'aquí t'incorporaràs fent croqueteta cap al costat. Perfecte. I ens n'anem a la quadrupèdia. Aquí inhales, arqueges lumbar, puges mirada. Exhales, tot el contrari, arrodoneixes la columna, mirada entre els genolls, al ritme de la teva respiració i sempre apretant l'estora amb les mans. Inhalo aquí, exhalo flexió, inhalo extensió. Perfecte, des d'aquí portarem la cama dreta cap endavant per fora de l'estora i un cop ho tingui, flexiono el genoll, pes del cos endavant i em mantinc aquí. Si estàs còmode, si tens flexibilitat, pots baixar avantbraços a terra per aprofundir. Respira sempre profund i des d'aquí estiro la cama que tinc al davant, portant el cos endarrere. Molt bé. I genoll cap endarrere, canvio de cama. Recorda, si estàs còmode i pots baixar. Prens el teu temps, les teves respiracions en cada una de les postures. Molt bé. Des d'aquí anirem a seure amb les cames en aquesta postura de zeta o de sirena, els dos glutis, els isquions en contacte o amb la intenció de que estiguin en contacte amb l'estora, les espatlles endarrere, continuo creixent i imaginant-me que tinc una paret darrere amb la qual vull continuar mantenint el contacte, inhalo i exhalo, flexió lateral sense que se m'aixequi aquest gluti de terra. És un estirament del lateral des dels dits de la mà fins al maluc, en aquest cas dret. I torno, em puc fer uns quants aquí. Molt bé. I canvio el joc de cames i vaig estirar cap a l'altre costat. Molt bé. Peus juntets, apropo talons a pubis, espatlles cap endarrere. Genial, molt bé. Des d'aquí tornaré a posar-me
de genolls, mans a prop dels genolls, elevo genolls, i aquí inhalo i quan exhalo estiro cames, deixo que em pengin braços i cap, no donis feina a les cervicals, i aquí inhalo profund i exhalant començaré a pujar vèrtebra a vèrtebra, a poc. Inhalo a dalt, exhalo, baixo braços, mirada i rodes columna fins a baix. I acabes aquí, inhales i tornes. Espatlles mig cercle endarrere i fins aquí.